Per la manera en què es procedeix a la conservació del patrimoni material i immaterial, es poden qualificar els països de la manera en què es procedeix a la conservació del patrimoni. És una activitat que està íntimament associada amb la preservació de la consciència col·lectiva, la projecció de valors i la conservació material i immaterial del llegat històric, sovint d'una forma transversal i interconnectada. Aquesta és una reivindicació que ens afecta a tots. No és una reivindicació de poble, de Torroella i de Pals, o de Cadaqués i Roses. És una reivindicació que afecta Catalunya, afecta Europa i afecta el món. El tema de la Guerra Freda és d'importància mundial. És a dir, fixem-nos com els americans, anant a construir tota una cosa nova que podien haver-ho destruït perquè els hi molestava, podríem dir, necessitaven uns magatzems nous, espais nous, tenien última tecnologia, van saber valorar, sense ser del país, el que hi havia allà, perquè sabien que si destruïen això acabaven amb la memòria del poblat dels pescadors de Pals, i no només del poblat dels pescadors, de la gent de Pals, que són els seus descendents. Per tant, acabaven amb la memòria històrica. El que li dona un valor afegit a un parc natural és tot el patrimoni històric i natural que té dintre del parc natural. Per tant, és un contrasentit total en un moment, en un context com aquest, en el qual és tan fàcil aconseguir fons europeus, tan fàcil justificar que són compatibles amb la recuperació històrica, arquitectònica, patrimonial de Rea de Liberty. És tan difícil explicar que s'utilitzaran aquests fons europeus per enderrocar, trinxar les runes i deixar-les com té pensat Traxa i deixar-les a dintre del parc natural. Sembla una idea surrealista. Si aquesta visió clàssica dels espais naturals com a, entre cometes, com a mena de fortaleses de natura deslligades de la societat, si és el millor, perquè justament això que és la tradició històrica de la creació d'espais protegits al món ha anat associat, d'una banda, tot el que no fem en els espais naturals ho fem fora. Per tant, degradem molt més la resta del territori i realment acabem convertint els espais protegits en illes.